encapçalarà el projecte de Compromís a Sueca i esperem que sigui la primera alcaldessa de Sueca, Raquel Tamarit Granzo. Bona nit a totes i a tots. Com han dit, soc Raquel Tamarit, tinc 36 anys, estic casada amb un home meravellós que no s'ha pogut enterar de res perquè està darrere de les dues pelailles que tinc i tinc la sort, això ho dic moltes vegades i no em cansaré en la vida de repetir-ho, de tindre una curta però gran família que sempre ha estat al meu costat i m'ha ajudat en tot. Ma iaia inclosa, pobreta, i té més de 80 anys. Si no fos així, jo ni m'haguera plantejat de presentar-me. Vaig fer l'EGB al Col·legi de Maria Auxiliadora i tercer i quart d'ESO i batxillerat a l'Institut de Sueca. Vaig formar part d'aquesta primera promoció que vaig ir de l'Institut en el batxillerat l'OCSE. Guarde molts i molts bons records d'aquesta època. De fet, les meves amigues són les mateixes que vaig fer en aquest moment i també tinc una amistat molt especial en alguns dels meus professors. Vaig estudiar Magisteri a la Universitat de València i mentre estudiava vaig formar part del voluntariat lingüístic i també vaig ser membre del BEA, que per cert aprofite per felicitar perquè ha tornat a guanyar les eleccions a la universitat. La primera vegada que vaig haver de parlar en públic, jo tenia 18 anys i em tremolava tot. L'ocasió va ser que es feia un programa que es deia Conèixer la Universitat i anava adreçat als instituts per a que els nous universitaris pogueren conèixer de primera mà quines eren les experiències de la gent que estàvem estudiant a la universitat. I arribaren a Magisteri, que era on jo estudiava, venen a l'assemblea de representants, de la qual jo feia no res, que havia sigut triada com a representant de la meva classe, i ens demanaren voluntaris per a que poguérem contar la nostra experiència, i ja us podeu imaginar l'experiència d'una persona que portava 3 mesos en tot lo gran i tot lo complexa que és una universitat, però m'ho demanaren i em vaig fer avant. Encara recorde com em tremolava la veu quan parlava en públic. Encara em tremola, encara que no se me note. Però hi tenia molta vergonya. Però vergonya no en tinc. La poca que tenia l'he perduda i crec que no val la pena tindre, perquè no tinc res de què avergonyir-me. Les meues mans estan netes, estan purificades, com diria ma iaia. Al voluntariat i al BEA va ser on vaig conèixer gent molt interessant, com Gonçal, Raque, Vicent, Eduard, Jongre, Rafa Ramos o Jacinta. Elles i ells són els primers responsables de que jo estic avui ací adreçant-me a tots vosaltres, perquè van ser ells els que em van acomboiar perquè prenguera part en la política, política amb majúscules. Poc després em vaig afiliar a la unitat del poble valencià, concretament uns dies abans del 9 d'octubre del 97. Tenia 19 anys i a partir d'ahir em vaig retrobar amb Pepi o amb Miquel, que van ser professors meus a l'institut, i també vaig tindre la gran sort de conèixer Baldo, Pep Portell i la gent que aleshores formava part de la UPB. Però això és passat, que no s'ha d'oblidar, per cert. Ara forme part del blog i el meu projecte és i serà Compromís. He treballat d'interina a Catalunya, com molts valencians, a Reus i a la Ràpita, coses de la vida, anar una valenciana valencianoparlant a fer classes de castellà a 2 instituts. També he treballat a l'escola concertada Gensana de Godella durant 3 anys. Vaig aprendre moltíssimes coses, però sobretot vaig aprendre que volia treballar en la pública. I em vaig agafar un any, gràcies a que tenia els meus pares que sempre m'han fet costat,
per a preparar-me les oposicions i ho vaig aconseguir. Des que soc funcionària crec que he tocat pràcticament totes les branques de l'ensenyament infantil, primària, anglès, institut, EPA, em falta només fer batxillerat i universitat, que ahir no vull arribar. Avui per avui tinc plaça de mestra d'anglès a l'Escola Pública del Perelló. M'agrada molt, moltíssim, la meva professió i gaudisc fent classe. Vaig ser membre del CODERRI, que és el Moviment de Renovació Pedagògica de la Ribera, i vaig ser membre també de la Junta de Personal Docent del Sindicat de Treballadors de l'Ensenyament del País Valencià, cosa a la que vaig haver de renunciar perquè les persones tenim un límit i no podem abarcar-ho tot. He format part de la Plataforma per l'Ensenyament Públic de la Ribera Baixa i he participat, com molts dels que esteu així, en les mobilitzacions contra les retallades en serveis públics. Soc regidora des de 2007. Fins a novembre de 2012 he volgut i he pogut compaginar la meva feina amb la meva vocació, amb la política. I a partir d'esta data tinc dedicació exclusiva a l'Ajuntament i soc la portaveu del grup municipal en substitució del nostre primer diputat, Joan Baldoví Baldo. I a banda de portar les regidories d'Educació i Joventut que ja portava, porta també Recursos Humans, que com ha comentat la meva companya Pilar, és una regidoria complicada però que també aporta satisfaccions i moltes. Deixar l'escola i dedicar-me només a l'Ajuntament és probablement la decisió més difícil i que més m'ha costat prendre. M'encanta l'escola i m'encanta treballar pels meus veïns. Li vaig estar pegant voltes molt de temps i vaig decidir que havia de ser responsable i que calia que em fera banda. En política municipal tinc molt clara una cosa: estic de pas i pense que per damunt de les persones que esteu així està el projecte, està Compromís. I el dia que siga, espero tardar una miqueta perquè puc aportar encara coses, tornaré a l'escola a fer classe. Tinc experiència com a regidora i crec que estic preparat per assumir el repte que suposa no només ser regidor, sinó també ser la màxima representant de les suecanes i els suecans. Crec que representa alhora experiència de gestió i relleu generacional i que ja està bé que és el moment que Sueca tingui alcaldessa. Heu sigut moltes les persones que m'heu demanat que em presentara i sincerament, després de meditar molt les coses, a mi no m'agrada prendre les decisions a la lleugera i de vegades em costa de prendre-les, em trobe amb l'energia, la força i sobretot amb la il·lusió necessària per fer equip amb aquesta magnífica gent que m'ha precedit. Hi ha molta gent que m'ha preguntat, però per què feu primàries? No podíeu haver-ho decidit vosaltres? La meva resposta és molt senzilla. Jo vull que em trie el meu poble, no un grup reduït de persones. I crec que obrir les primàries també a elegir els components de la llista és un gran pas per facilitar que el poble participi. I té molts avantatges, des de llevar-li el poder a les cúpules fins a fer política d'una manera més horitzontal, més transparent, més neta. Al País Valencià, primàries obertes i completes només les ha fetes i les fa Compromís. La diferència entre nosaltres i altres formacions és clara i ho explicaré en un exemple molt senzill. N'hi ha altres formacions que ens ofereixen entre que compres una Coca-Cola o que compres una Pepsi-Cola. I en Compromís diguem, gent, aneu a la botiga i trieu quina és la compra que voleu fer. La participació ciutadana és una cosa que queda preciosa en els discursos, però s'ha de portar a la pràctica.
I això és el que estem fent des de Compromís. Però això comporta riscos i genera debats interns. De fet, el nostre reglament de primàries per al país encara està en procés d'aprovació. I mireu, el bipartidisme ha intentat intoxicar l'opinió pública dient que si no ens aclarim, que si no serem capaços de liderar res, jo el que vos dic és una cosa, tenen por. Tenen por perquè saben que el canvi valencià estarà liderat per primera vegada per un valencianisme de construcció, d'esquerres i baix, perquè saben que aquest canvi estarà liderat per Compromís. N'hi ha debat intern, sí senyor, i n'hi ha expressió democràtica, com al meu parer hi hauria d'haver a totes les formacions polítiques en una democràcia que ho siga. La diferència i la diversitat, ben gestionades, les entenem com un valor afegit, mai com una amenaça, perquè la nova política valenciana no es construirà amb les velles formes i els vells partits tradicionals. El canvi valencià està més a prop que mai. No defallirem. Seguim i seguirem treballant per la justícia social, la sostenibilitat i la dignitat del poble valencià. Els nostres candidats, Alfredo, Pau, Noelia, Vicent, Boro, Raül, Isabel, Xavi, Pilar i Mati, heu vist que tenen perfils personals i professionals molt distints. Uns tenen experiència, altres poden aportar una altra manera de fer les coses, però tots poden aportar honradesa, tots poden aportar il·lusió i tots poden aportar ganes de treballar pel seu poble. La ciutadania no s'equivoca, no s'equivoca mai. I estic segura, senyor Fricalla, que entre totes i tots farem una llista de bandera. Elaborarem un programa participatiu fet a base de les propostes que ens arriben dels diferents sectors de la societat. I volem des de Compromís fer-ho així, perquè és política tot allò que té a veure amb la ciutadania i els problemes que la preocupen. I és escoltant i parlant que s'entén la gent. No voldria que proposàrem un programa de grans projectes, de metes de vegades inassolibles, sinó fer-ne un que puga aportar xicotetes solucions als grans problemes dels nostres conciutadans. Un programa, en definitiva, i com ja s'ha assumptat per ací, fer des del trellat. I d'això la gent de Compromís en sabem. De trellat en tenim totes i tots. Com diu un amic meu, us demanen que confieu en mi. Jo confio en tots vosaltres. Soc Raquel i tinc un compromís amb Sueca. Moltes gràcies.